Amnistia Internacional va publicar a mitjans de març un, un informe que es diu Procrearàs, que té un títol bastant clar, on el que vol denunciar precisament és eh, dos nous projectes de llei que, que està impulsant el govern iranià, que el que volen, o el que pensem que fan, és relegar la dona a l'espai domèstic i pràcticament considerar-les, eh, nosaltres parlem de, de màquines de procrear o de, o de màquines d'engendrar fills, perquè el que fa és limitar molt eh, dues qüestions. L'accés a tota la informació de planificació familiar i l'accés als mètodes anticonceptius i, per altra banda, també limitar el seu accés al mercat laboral, establint una sèrie de, de pautes eh, perquè els empleadors agafin gent, per exemple, que té fills, homes amb fills, dones amb fills, i limitar les dones que no tinguin fills. Un dels projectes de llei el que vol és, és limitar eh, tot l'accés a, la, a la informació sobre mètodes anticonceptius, Uh, des de l'any 2012 ja no hi ha finançament públic iranià del govern per als programes de planificació familiar i per tant tot va encaminat a, a, a que les dones tinguin més fills. No? Uh, I l'altre, el, segon, el segon projecte de llei, el que, el que vol fer és eh, uh, afavorir la natalitat, uh, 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 és, és, més, és més en positiu. No? I llavors el, el, el que intenta és que tant les empreses públiques com les empreses privades, a l'hora de contractar persones, doncs donin prioritat a aquelles persones que tenen fills. I per tant, les dones que no tinguin fills doncs, treballaran menys. Això clar, és com una mena d'incentiu positiu, però el que, que, que fa és intentar eh, créixer en població. L'últim punt important d'aquestes lleis és per què es fan aquestes lleis ara, no? Per què Iran té tant d'interès a, a augmentar la població del seu país, que havia passat ara, no? doncs eh, això veig a unes, unes qüestions geopolítiques, de, de geoestratègia. Iran és un país que és líder regional a, a la zona de, de l'Orient Mitjà i vol seguir influint en alguns dels països que té al voltant. I es troba que a, els països del seu voltant són països àrabs, són països de majoria sunita, ells són xiites, ells no són àrabs, són perses. I per tant, aquí hi ha tota una qüestió d'intentar elevar la població de l'Iran, per intentar fer front al que ells creuen que és una amenaça del seu, dels seus veïns o del seu entorn regional. Llavors s'ha marcat un objectiu que és intentar doblar la població eh, doncs, en uns 70 o 80 anys. I d'aquí venen doncs, totes aquestes mesures legislatives que el que intenten és fomentar el creixement eh, gairebé exponencial de la població iraniana. La campanya de l'Amnistia Internacional l'engeguem ara perquè justament aquests dos projectes que ja estan aprovats en el, en el Congrés, diguem, iranià, ara s'estan discutint a nivell de govern. És a dir, és el govern iranià que ha de donar la llum verda definitiva als dos projectes i per tant ara és el moment, entre abril i maig, en què possiblement aquests dos projectes tirin endavant. I d'aquí ve una mica l'objectiu de fer la campanya ara, justament, fer públic l'informe i fer totes les accions de denúncia i de mobilització per tal de frenar i intentar que aquestes lleis finalment no s'aprovin. I el que intentem és aconseguir suports arreu del món, firmes, bàsicament, per enviar al govern iranià i que vegin que el món s'està preocupant pel, pel, pel que li està passant a les dones iranianes, intentar frenar i aturar aquestes, aquestes eh, uh, lleis. El que hi haurà, bàsicament, és recollida de firmes, però també accions i mobilitzacions al carrer. És a dir, hi haurà grups d'activistes i voluntaris d'amnistia internacional d'arreu del món que aniran sortint al carrer per explicar a la població doncs, eh, uh, què és, quin és l'abast d'aquestes lleis, i, i intentar aconseguir suports per frenar-les. Si entren a la pàgina web d'Amnistia Internacional Catalunya, que és amnistiacatalunyatotjunt.org, doncs allà trobaran la, la ciberacció, que és l'acció online que hem, que hem fet, i també trobaran una informació eh, d'agenda, diguem, en tots els actes que es faran arreu de Catalunya, Calculem que entre 8-9 poblacions poden sortir al carrer per, per tal de, de, de treballar aquesta campanya. L Amnistia Internacional des de fa un any es preocupa molt per les qüestions relacionades a tot el món, per això ara parlem d'Iran però podem parlar d'altres països, totes les qüestions relacionades amb els drets sexuals i reproductius, que nosaltres pensem que són drets humans i que són drets que no s'estan respectant en molts països del món els drets sexuals i reproductius serien bàsicament eh, el dret a decidir sobre el propi cos, el dret de les dones a decidir si volen tenir fills o no, quants en volen tenir, eh, quin, quin tipus de família formen, amb qui, eh, anem en contra dels matrimonis forçats, anem en contra dels matrimonis de nenes de 10 a 14 anys, per exemple, a l'Iran eh, l'any passat hi va haver més de 40.000 matrimonis de nenes de 10 a 14 anys, per tant, és un problema que allà també existeix. I totes les qüestions que fan que fan referència a la violència contra les dones, no? Les dones tenen dret a, de, a elegir qualsevol qüestió relacionada amb el seu propi cos sense eh, patir violència ni coacció.